Gràcies per estar aquí. Hem estat un poc desbordats per tanta afluència, no sabíem que tinguessin tant de poder convocatòria, moltes gràcies. Hem fet un documental fruit de la indignació i fruit de la solidaritat. Gràcies al vostre suport, avui aquest documental és una realitat. Llavors, el poble l'ha pagat i el poble el torna a tenir perquè li donaran lliure difusió, com ha dit en Javier, i volem que aquest documental estigui present a escoles, a instituts, que sigui utilitzat massivament per tot el que vulgui, per evitar que un fet com aquest, tan vergonyós, torni a passar. Esperem que pugueu gaudir d'aquest documental i salut a tots. Esta persona que va corriendo ha montado parte del documental, Magdalena ha producido el documental, Juanjo ha producido el documental, mucha gente, Luis Ojona de Geografismo, mucha gente nos ha ayudado a hacer el documental y a todo este equipo quiero nombrar y que se den cuenta. Muchas gracias. You see, Africa, dream again. I know. Feel like you're heading, you'll go,